Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, ha demanat a la Generalitat que s'estableixi un protocol d'actuació per casos d'incomunicació telefònica com el que va tenir lloc aquest dilluns, quan tota la comarca del Berguedà i part de la Cerdanya i el Bages van quedar incomunicats per telefonia fixa. L'alcalde de Berga ha fet gestions aquest dimarts davant el conseller de Governació de la Generalitat i el secretari de Comunicacions per reclamar un protocol d'actuació per a aquests casos. Segons han informat fons de l'Ajuntament, des de la Generalitat s'ha assumit el compromís d'estudiar el tema i proposar possibles solucions per evitar riscos en futures situacions similars. Aquest dilluns, el Berguedà va quedar incomunicat per telefonia fixa durant més de 6 hores, a partir de les 4 de la tarda i fins prop de les 11 de la nit. L'accés a internet es va interrompre completament, mentre que la telefonia fixa va quedar fortament afectada i gairebé era impossible d'establir comunicacions de veu. Pel que fa als mòbils, hi va haver companyies que sí que funcionaven, mentre que la major part de terminals de Movistar van deixar de funcionar. Durant aquesta eventualitat, l'Ajuntament de Berga va habilitar un telèfon especial via satèl·lit per a urgències, que va estar operatiu des de les 9 del vespre fins que es va restablir la normalitat en les comunicacions convencionals. Canal Català Berga va informar puntualment d'aquests fets i, mentre va durar el problema, va mantenir en pantalla un missatge amb el número especial per a emergències. L'origen de la incomunicació es troba en aquest punt, prop de l'indret conegut com la Granota, entre Navàs i Porreig. Unes voladures van seccionar un cable de fibra òptica de la companyia telefònica. Aquest tipus de cable té una gran capacitat i per ell hi passen comunicacions digitals, ja siguin de veu, internet, dades o altres. La voladura va tenir lloc prop de les 4 de la tarda d'aquest dilluns i des d'aquella hora va quedar interromput completament l'accés a internet, bona part de les comunicacions de telefonia fixa i les comunicacions mòbils de Movistar. Molts telèfons fixes es van quedar sense línia i els que en tenien, la major part dels intents de comunicar-se, topaven amb el missatge automàtic de saturació de la xarxa. El que cal ara és determinar com va ser que les voladures no tinguessin en compte l'existència de la instal·lació dels cables de telefònica o quina va ser la causa per la qual les obres van acabar per volar pels aires, literalment, les comunicacions del Berguedà. Curiós accident aquest dimarts al matí a Gironella quan un camió s'ha accidentat a la plaça de l'Església. L'accident ha succeït mentre el conductor del vehicle consultava el seu GPS, segons ha explicat el vigilant local de Gironella. El que ha passat aquí ha sigut un despiste del conductor d'aquest camionet, doncs sembla ser que anava vigilant el GPS i ha arribat aquí a l'alçada de les escales que van cap al Morratge, aquí davant de l'església. I ha baixat amb el camionet i amb el transcurs d'això ha baixat les escales i el dipòsit del mateix del gasoil ha quedat encanetrat a les escales. Posteriorment s'ha rebentat el dipòsit i ha vessat tot el gasoil. Vull dir, en definitiva no és greu, però conseqüències dels despistes GPS i de més. Aquesta distracció del conductor ha provocat que el vehicle es precipités escales avall i se li rebentés el dipòsit de gasoil. Al cap de pocs minuts, els bombers han netejat el gasoil que s'ha escampat per la zona i una grua ha estat l'encarregada d'aixecar el camió i retirar-lo de les escales de la plaça. Afortunadament, no hi ha hagut víctimes ni altres danys. Gironella compta des d'aquest passat cap de setmana amb un misteriós afortunat que va emplenar una butlleta de les travesses premiada amb 14 encerts. Si més no, l'administració número 2 de Gironella, més coneguda com la Perla, va ser l'encarregada de segellar la butlleta premiada amb 14 encerts en les apostes de la Lliga de Futbol. Aquesta administració es troba al número 73 bis de l'Avinguda Catalunya i no és la primera vegada que dona un premi important. L'afortunat o afortunada que va segellar la butlleta podrà corroborar un premi de més de 51.000 euros, 8 milions i mig de pessetes, corresponent als 14 resultats encertats. Aquest premi s'hauria multiplicat en cas que l'autor de la predicció hagués encertat també el resultat del Barça, que és l'únic que no va endevinar en la columna guanyadora, segons es comentava aquest dimarts per Gironella. Si l'apostant hagués encertat el resultat del Barça, hauria fet un ple al 15 i hauria guanyat uns 170.000 euros, gairebé 30 milions de pessetes. De moment es desconeix la identitat de l'afortunat i si és de Gironella o no. Únicament se sap que la butlleta es va segellar a l'administració de Gironella.
Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.